En aquest curs, nosaltres el que fem és fer una primera aproximació del que vol dir el servei de teleassistència a través de tres mòduls. En el primer, veurem les trucades entrants del servei de teleassistència. Per tant, és un mòdul més teòric, més conceptual. En el segon, fem trucades sortints, en els quals nosaltres farem les trucades als usuaris. En el tercer mòdul, farem habilitats i elements de la comunicació. Us engresco a que us apunteu perquè realment és un curs que us agradarà molt. Animeu-vos!